Hola, soc Gregorio Casasempere Gisbert, músic i alcoià. Salude esperançat el projecte de l'Institut Andreu Sempere en incorporar al seu quefer docent l'experiència musical anomenada Class Band, experiència que ha donat i dona tan bons resultats en aquells països on la cultura i la música s'entenen com un bé essencial en la formació del ser humà. Vaig per davant el meu suport amb l'esperança de que els seus resultats siguin un referent a la nostra ciutat que sempre ha estat al capdavant de la cultura i de la música. Sempre avant.